salvaba. No salaba la sed a casa de descansar. Su miasmo no importaba. Porque el sol se asuma de alguna pura viola. La señora no salaba. Caminaba todo el día sin separar. Pero a vegadas saturaba a treta per alguna cosa que cridaba la seva atenció. Quan es trobava les persones que patien, començava a parlar-les a cau d'orella. I de sobte aquestes persones les sentien molt i molt millor. La senyora s'acostava als avis i a les àvies. A persones que estaven soles. Els nens que no tenien res per menjar. La planta sense aigua. A persones que es barallaven. Els deia unes paraules boniques i de sobte les màgies feia realitat. A més, la senyora olorava molt i molt bé. La seva olor podia sentir-se des de lluny. Era tan bona que durava i durava molta estona. Quan les persones l'oloraven, es posaven de molt bon humor. I no s'ho creieu, se'ls omplia el cor d'amor. Així que seguim l'olor del seu perfum. Tothom s'adonava que hi havia alguna persona que estava patint. I que sense ningú s'adonés, desapareixia deixant a les persones ajudant a qui ho necessitava. Un dia, recordo, estàvem jugant a futbol amb els altres nens i nenes i hi havia un nen que s'estava fent un fart de plorar perquè s'havia fet mal i ningú li feia cas. Quan de sobte vam olorar el perfum de la senyora, ens vam girar i no s'ho creieu. Allà estava ella intentant tranquil·litzar-lo. Yeah.
Desde llavors no l'he tornat a veure. Han passat anys i anys i la gent sembla que s'ha tornat més egoista. Sembla que tothom té molta més pressa. I crec que la senyora Solidaritat està decepcionada i ha decidit marxar per un temps. Genial. Sí, ya propuso crear la isla del amor. Saqué mi primer rumor, le regresé a su mole turista. Un loco, le gusta a las personas, pasé a letras y morfan. ¡Sí! Ay, sí, que va a ser que el cine en Sirena de Campuchané van a conseguir el perfil de la cintura, que tú al barrio.